El Festival BBVA de Cinema de Muntanya de Torelló ha tancat la 40a edició amb un palmarès de luxe. Aquestes imatges espectaculars corresponen al film guanyador, House of Gods, una producció que el jurat ha destacat per la seva càrrega emotiva i per allunyar-se de les localitzacions icòniques. També ha estat escollida per la seva dificultat tècnica en la realització i en el muntatge, ja que l'equip d'escaladors va gravar-la mentre ascendia al Mont Roraima, a Veneçuela, fet en escalada lliure. El segon premi ha estat per La List, Everything or Nothing, un muntatge que mostra un ascens i un descens amb esquís i que ha estat escollida per la seva espectacularitat visual i la complexitat a l'hora de gravar-la. Altres premiats han estat Yukon, Un rêve blanc o Jotun, dos films que ens transporten al Canadà i a Islàndia respectivament i que formaven part de totes les travesses per endur-se alguns dels premis. Finalment han aconseguit els de millor film d'esports de muntanya i millor film de cultura de muntanya. El jurat també ha volgut fer una menció especial a l'obra del biguetà Miquel Pérez amb el títol Expansió de Montserrat als Alps. Pérez fa un treball que narra la trajectòria històrica d'alguns dels pares de l'escalada a Catalunya. Aquesta menció especial ha estat atorgada gràcies al gran valor documental d'aquest film, que tanca una trilogia que havia començat amb els treballs Pioners i Pirates. El primer, amb els anys d'eclosió i expansió de l'escalada a Catalunya, i el segon, que ens situa a partir de mitjans dels anys 70 i l'augment de la popularitat de l'escalada esportiva. L'acte de clausura del festival va comptar amb la presència de la consellera d'Acció Exterior, Meritxell Serret.